Pues jo considero que és una sort molt gran. El tindré 83 anys i estar així des dels 13 que vaig eixir a la banda en casinos i després als 17 anys vaig vindre a Foios. N'han hagut molts, perquè on la banda ha anat, jo des que m'aprengueren tots els certaments he anat a tots. I aquestes coses donen molta emoció, no? I després companys que se n'han anat i jo estic així. Perquè la vida canvia, la música d'antes era... Ara també és familiar, però entonces eren més poquets i en qüestió dels pobles, festes, coses més... Era diferent. Avui seria també, però com tot s'ha fet tan gran i tot, ja és molt diferent tot. I jo vaig m'emprendre en el saxo alt i després en Foios el tenor, perquè n'hi havia en l'alt i tenor n'hi havia un i se n'anava a Suïssa, que era Vicent, i me donaven el tenor i el tenor ha abandonat. A vegades, perquè hem passat èpoques molt males, has arribat a estar a soles també, i després dos, després tres, el teu germà i altres, ha anat la cosa millorant, fins ara. Des de l'any 55, que jo vaig vindre a Foios, en el 57 o 58 em vaig que anàrem a Massamagrell, hi ha un primer certamen xicotet, però després ja anarem a València, després anarem a Cullera, anarem a Gandia, o sigui, una evolució, i ara al final, com jo tocava ja en casinos, al vindre sí, el meu cosí, Pepe Barbereta, m'he presentat a la banda i d'ahir vingué tot. És que entonces també una persona en 70 o 75 anys pareixia molt major. La forma de vestir, de tot, era molt diferent. Me considero una sort. M'ha tocat.